cap de setmana maratonià a Benicarló. Una vintena de veïns s'han tancat en un forn del poble per a pastar les coquetes de Sant Antoni. S'han proposat batre un rècord i enguany s'ensucraran més de 120.000. Avui les deixen llestes per a la benedicció. Així comença la marató del pastisset, 48 hores pastant sense descans per tal de fer 120.000 coquetes per a la festa de Sant Antoni. I va tot a orri. Enguany se gastaran uns 2.000 quilos de farina, 1.050 d'oli, 370 d'aiguardent, 150 de moscadell i de sucre 350. Aquí ja ve de tradició de fa anys que se fan moltes coques, les repartim a molts puestos i entonces pues, fem una quantitat molt important. Estem a l'ordre de les 120.000 coques, o sea que aquí fem coques per tot el poble. M'han dit que se tenia de fer una boleta i després un pessiguet i ja està, no té més complicació. Ara ja es comences a viure el que és la festa. Pues avui les coques, després ja si fem l'embolicar, el dimoni, bueno, ja el que és la festa, a xalar. Ara només faltarà la benedicció d'estos dolços ensucrats que ja estan llestos per a la festa.